Doncs un dels primers actes de Festa Major és ja la tradicional exposició de la Casa Soler i Palet, dedicada a un del bestiari de la ciutat o una de les colles de la cultura popular de la ciutat. En aquest cas és el cas del bitxo del Torrent Mitger, que aquest any commemora el seu 30è aniversari. Per parlar d'aquesta exposició i una mica de la colla, tenim amb nosaltres a la Montse Alcaraz, que és membre de la colla del bitxo del Torrent Mitger. Bona tarda. Hola, bona tarda. Ens agradaria que ens expliquessis una mica què podem trobar-hi en aquesta exposició. Hem intentat fer un recull dels 30 anys de la nostra colla, però sobretot com la veuen des de fora, des de la visió que poden tenir la gent que ens ha seguit, que ens ha vingut a veure. Ens agradaria haver-ho pogut preguntar a molta gent de la ciutat, però vam pensar que el més senzill potser era buscar aquelles persones que ens segueixen amb la seva càmera. I vam anar a parlar amb els fotògrafs que coneixem de la ciutat i que sempre els veiem quan actuem, i els vam demanar que si ens podien donar un parell d'imatges que per ells fossin significatives i que ens diguessin per què. I això és el que tenim avui aquí a l'exposició, aquesta visió dels fotògrafs de la ciutat. De quants fotògrafs? Bé, una desena, sí. Al final crec que hi ha algun més, perquè alguns amics ens han deixat també fotografies que feien fotos al principi i ens han deixat material. Sí. També hi ha el bitxo com a protagonista i, i altres elements, no? També teniu vestits, què més hi ha? Hi ha alguns records d'actuacions importants que hem tingut al llarg de la nostra història, com quan vam estar a Alemanya, que va ser per nosaltres una fita molt important als anys 90. També hi ha algun recull de material que hem elaborat, perquè nosaltres sempre intentem aprofitar per fer difusió de la cultura popular allà on anem, i tenim alguns plafons on explica tant la cultura popular així en general de la nostra ciutat, la història una mica del bitxo, i també la creació de la nostra tercera figura, que no pot estar a l'exposició perquè no passa per la porta de vidre d'aquí de la sala, i la tenim com amb imatges una miqueta present. Explica'm una mica la història, com va néixer la colla i una mica com ha estat aquesta evolució d'aquests 30 anys. No? Sé que costa molt de resumir, com la mateixa exposició, però si poguéssim fer una mica de repàs. Sí, així ràpid. No, doncs mireu, l'any 1985 a Terrassa hi ha una efervescència molt gran de colles de cultura popular. Hi ha el Drac de Terrassa, la Paja de Diables de Terrassa, Bastoners, tot un, com un bullir, no? Un xup-xup de cultura popular. I en els barris doncs, hi havia també aquesta necessitat. També hi havia grups a Can Boada i amb la Maurina, que ens van servir una mica com d'exemple. I al Poblenou, zona esportiva, sobretot a partir de l'associació de veïns, hi va haver la necessitat de buscar també un element que aglutinés el jovent del barri i que li donés com ganes de fer coses per la ciutat. I va ser així com es va encarregar la figura del primer bitxo, que el va construir en Pepe Ruiz, Raga, i ell va ajudar aquest bitxo, primer bitxo, a crear aquesta colla. I ja des del 1985 ja participem al Cercavila i mai ho hem deixat de fer en 30 anys. Això, han passat moltes coses, participeu activament sempre a la Festa Major i d'altres festes populars, heu viatjat per mig món, com ens has explicat. Quants elements teniu, quant bestiari teniu ara? Bé, bitxo només n'hi ha un. Això està clar. Bitxo n'hi ha un, que és el que surt a la festa i el que veureu a la Cercavila i al Correfoc. El que passa és que una mica nosaltres volem explicar que les persones evolucionem i canviem. Tots som ara diferents que fa 20 anys enrere o més. El bitxo va néixer en un moment, va evolucionar amb aquesta segona figura i ara en aquest moment és una figura evolucionada i una mica més gran i diferent, però és el bitxo, és sempre. De bitxo més n'hi ha un. M'has comentat un altre que en teniu a punt o que l'esteu fent? No, aquest últim, que és el del 2013, que és el darrer bèstia, que és la que no hi és, perquè també la necessitem per la seva festa major, i no hi cap. I tot això emmarcat en aquests 30 anys de vida, que heu fet diferents activitats i que em prepareu més a cara a la tardor, no? Sí, a la tardor, i tant, amb molt de gust. Mira, ens fa molta il·lusió fer una festa d'aniversari, perquè al llarg de l'any hem anat fent activitats. Al febrer, que és pròpiament quan va sortir el bitxo, vam fer un petit monòlit, una pedra commemorativa allà al nostre barri. Ara hem fet l'exposició i a l'octubre volem trobar-nos amb totes les bèsties del Vallès Oriental, Vallès Occidental i del Maresme, que és la zona del bestiari que nosaltres pertanyem, i convidar-les a que vinguin a Terrassa, a la zona esportiva, a la plaça de Can Roca, durant tot el dia,
que puguin lluir les seves danses, les seves músiques, i farem també un correfoc. I per nosaltres és un acte molt important, com de final d'aquest any intens d'aniversari que estem vivint, tota la colla. Els 30 aniversari, els 30 anys, és un punt d'inflexió, no? Feu aquesta celebració, ara cap on va la colla? Esperem mantenir-nos, si més no. Sabeu que les colles de cultura tenen moltes vegades moments amunt i moments enmig i alguns moments una mica més difícils. Esperem que continuem amb aquesta dinàmica de fer coses noves, de crear espectacles com els que fem els diumenges a la Passat Progrés a la Festa Major. Aquest any fem Jazz Inferno, l'any passat també vam crear un espectacle molt maco i l'any que ve en volem fer un altre. És a dir, seguir treballant perquè ens agrada la cultura popular, ens agrada el foc i pensem que el bitxo ha de ser un element com que creï, no te diria originalitat, però sí creativitat. Volem ser una colla creativa i tirar endavant per aquí. Doncs molt bé, moltes gràcies, Montse Alcaraz. Gràcies. Una dels membres de la colla del bitxo del Torrent Mitjer, i encara que ella no vulgui dir-ho, una mica l'ànima també de la colla. No, aquest bitxo té moltes ànimes.